El TGN Bàsquet haurà de guanyar a casa el Saco aquest diumenge a partir de 6:45 de la tarda per forçar l'últim i tercer partit de l'eliminatòria de permanència davant l'Igualada. La final de salvació a Copa Catalunya va començar amb victòria de l'Igualada per 68-59 davant un TGN Bàsquet contra les cordes, però que durant la fase regular ja va ser capaç de guanyar dos cops al conjunt de la capital de l'Anoia. Encara no s'ha perdut la categoria Copa Catalunya.